em sap greu, no puc estar, jo sóc Xavi Castillo, retransmitint en directe des d'Alcoi. Estem en Alcoi, me caguen Déu, Alcoi, així recolzant la concentració per la transparència i la pluralitat de Canal 9. Canal 9! Caguen Déu, Canal 9! Per què en lloc d'apoyar la transparència i la pluralitat, per què no rebentem Canal 9? A prendre pel cul ja! Agarrem una corda, l'enganxem al pirulí i ho tirem. Jo què sé. Bueno, mira, també podríem fer-ho en el monument de Sant Jordi que tinc així al costat. Bé, jo sóc Xavi Castillo, des d'Alcoi, estem així treballant en Alcoi, tierra de Legionela, tierra del PP. Si el PP es respira en Alcoi per tots els costats, així el PP està, això que dius, està enganxadet el PP en Alcoi. Tierra de capitans moros, així que el capità Moro també recolza la pluralitat de Canal 9. A veure, el capità Moro diria, Bona, tia, me cagui la tia. Prou, ja també de Canal 9. Si voleu una televisió nova, això ho pagui jo, no n'hi poc. Què val? Veure, tombar Canal 9 i fer una altra televisió, què val? Pues això ho pagui jo, me caguen Déu. És que estic hasta els ous cada volta que enxufe Canal 9. Dic, això què és? Per l'amor de Déu. Ja està, el capità Moro també vos apoya, personalment. El capità Moro també està hasta els ous de Canal 9. Jo, Canal 9, hem viscut moments... Un consell, des d'Alcoi. Xavi Castillo dona un consell a totes les xiques guapes que esteu en la concentració. Per l'amor de Déu, no s'arrimeu a Canal 9, que la cosa està marejada. No aneu per Canal 9, que n'hi ha un tio xicotet que t'ensenya la polla. Un tal Vicent Sans, el que es diu un fill de la gran puta, pues eixe. No sé si això es podrà dir, així en una plaça, però això quan dius, i un fill de la gran puta, pues sí que pues eixe. Així que, per l'amor de Déu, si esteu en el vostre això, no se n'aneu a Canal 9, no passegeu per Burjassot, que en seguida t'eix el tio i, mira la polla. Bé, això ja parlarem un altre dia, però Canal 9 hem viscut moments històrics. Jo recorde, no sé si ja m'estic passant de temps, però bueno, jo recorde el moment històric de l'arribada del papa. Hòstia, ja va ser preciós, el papa va arribar a València, a l'aeroport de Manises. València va rebre a Benedicto XVI. Però per a Canal 9, recordeu, era, la visita de Benet Txetxe. Jo ho recorde perfectament, en Canal 9 era, ja ha vingut Benet Txetxe a l'aeroport de Maniche. Què dius? Això què vol dir? Doncs això és Canal 9. Mireu, en directe, estem així retransmitint en directe per a Canal 999 des de l'aeroport de Maniche, amb guionet i dièresi. Sí, quanta gent, tot ple de gent jove, molta gent jove, per a rebre a Benet Txetxe. Totes les famílies rebent a Benet Txetxe. Què dius, per l'amor de Déu, això serà precís. Doncs això, Benet Txetxe ha arribat a l'aeroport de Maniche, ja estem així en directe. Quanta gent jove, quina xoia, quin xolgori, quin xolgori. Jo me'n recordo com si fos ara, perquè estava allí, esperant a Benet XVI, estava allí. Rita Barberà, la primera allí, li va dir... Recordeu, la Rita és una cosa així. Valenciano! I la Rita li va dir, hombre, Benedicto! El papa es va cagar damunt i va dir, sal del cuerpo de esa mujer! Jo què sé, són moments històrics de Canal 9. Canal 9 ens ha portat moments estupendos, ara estem en Alcoi, ven passar a uns ciclistes, jo què sé. I moments apassionants, moments intensos, com el primer dia de l'última America's Cup, recordeu, eixa gran competició en la qual participaven en l'última America's Cup dos veleros, 1 i 2, el Oracle i l'Alingui, Apasionante. Pues allí estava Canal 9, 8 hores de retransmissió en directe, primer dia de competició. No feia aire, no hi havia una merda de vent. I això bàsicament era Canal 9, grandes eventos, Copa Amèrica, America's Cup, l'Oracle i l'Alingui allí, paraets, i Canal 9 retransmitint, dient, bueno, pues, no fa vent, així estem, no fa vent,
així estem tocant-se les boles, Bueno, això jo ja no sé ja què més dir, jo què sé, simplement és que per l'amor de Déu, jo què sé, Canal 9, ja està bé la cosa, la gent diu prou, però jo què sé, el que tenim que fer és anar allí, agarrar los cimientos de Canal 9 i a veure si podem fer alguna cosa, per l'amor de Déu, que un dia vaig enxufar Canal 9 i vaig veure a Chimo Bayo. Chimo Bayo encara està a Canal 9. No ho sé, vaig veure un dia Chimo Bayo en un programa en Bertín Osborne. I Maria Baradelo també està. Estan tots igual, tots allí. Canal 9, per l'amor de Déu, no em feu parlar més, que no sé què més dir. Ja he dit de tot, el papa, Vicent Sans, jo què sé. Visca Canal 9! Bé, i dono públicament les gràcies també a Canal 9, em sap mal que estigueu així manifestant-se en contra, perquè jo, tot el cas Gürtel, que l'utilitza molt per al teatre, he anat seguint-lo puntualment per Canal 9, tots els dies enxufava la tele, a veure què diuen, a veure què diuen. En ma casa diuen, pues no diuen res, pues sí. Això és Canal 9, senyors, senyors, i jo què sé. Bueno, i les últimes imatges de El Cabanyal, segons diria Rita, El Cabanyal. Ara, en estos moments, Rita diria, voy a comprar todo el barrio y me voy a hacer un almacén de botes de anchoas. Que és una cosa absurda, però la Rita té pocs d'anxoves perquè la Rita té enveja de Zapatero perquè li van regalar anxoves, entonces Rita s'ha fet en una fàbrica d'anxoves. Quiero un local para mis anchoas. Així hi ha gent que viu, Rita, ja està. Mone a casa ja, no?